Jo crec que avui inaugurem el curs en general a tots els nivells en aquest tema l'esportiu. Com faig cada any és agrair a tots i totes la feina del curs anterior que vam acabar amb una nota molt alta. Realment, quan parlem d'esports, la gent té al cap sempre el gran esdeveniment, que és el que acapara més l'atenció, sobretot dels mitjans. Abans ja m'han preguntat, abans d'entrar, com estaven les obres del Barça. No parlarem de les obres del Barça, que m'han acompanyat, evidentment, tot l'estiu, com a regidor també de les Corts, però quan la gent hi pensa en esports, pensa en el gran esdeveniment o en el Barça. Però realment jo crec que si ens fa diferents com a ciutat també, és el ric teixit esportiu que tenim a la ciutat, que ens ajudeu, evidentment, no només a nosaltres, sinó sobretot a les famílies i també a la pròpia ciutat, a vertebrar-nos socialment. Escolteu, nosaltres, per la nostra banda, a banda de l'agraïment, que està molt bé, intentem estar a l'alçada cada any i intentem acompanyar-vos en tot el que podem. Com ho fem? Doncs, evidentment, aquest acompanyament s'ha de traduir amb unes subvencions que puguin anar creixent una miqueta dins el que és el panorama general pressupostari. Vol dir també facilitar-vos la vida amb vosaltres a nivell de formació, a nivell d'acompanyament constant, de poder estar al vostre costat quan teniu algun tipus de dubte. Vol dir posar-nos al dia al mateix ritme que us poseu vosaltres. L'any passat vam viure el monitoratge, que cada vegada és més essencial. Van haver 2 convocatòries, aquest any ho hem simplificat pel bé vostre i també nostre, evidentment, i ja veureu, després la Mercè us explicarà que hem multiplicat el pressupost perquè tots aquells crios i aquelles cries que tinguin necessitats especials pugueu recórrer a aquest servei d'entrada. Jo crec que és un tema prou important. Abans parlàvem amb la Mercè i la Núria, cada vegada més es detecten casos a les escoles de més crios que tenen aquestes necessitats de ser complementats amb els monitors, els mestres i, evidentment, els entrenadors amb algun tipus d'ajut. Doncs aquest curs estarem també amb això, simplificant i incrementant el pressupost, igual que incrementem una miqueta el tema de la subvenció, i igual que intentem fer cada any, i no és gens fàcil. Ja sé que l'Ajuntament, no tots els àmbits, tot i que crec que és un bon pagador, però sí que a esports fem una cosa que no fa ningú, ni a Barcelona ni a la resta del país, que és que la subvenció, el 80% com a mínim, el tingueu abans que acabi l'any, perquè sabem com és important també la liquiditat i la liquidesa pels vostres clubs. Així és que, de nou, moltíssimes gràcies i felicitar-vos per la feina feta, tots i totes. Sou realment la part que dona sentit a la nostra feina, perquè realment és la nostra competència, és la promoció esportiva, que és el que feu els clubs, les entitats, les AFAs, que també des d'aquí vull agrair especialment, perquè tenim un greu problema. Ahir inauguràvem, deixeu-me que m'escapo una miqueta, ahir inauguràvem el pavelló de les Corts. És el primer pavelló, fixeu-vos, no sé si hi ha entitats avui aquí de les Corts, perquè he entrat directe quasi. Ahir inauguràvem un pavelló a les Corts, 2x3, quasi 17 milions d'euros, poca broma, però és que era el primer pavelló que s'ha fet a les Corts a la seva història públic, municipal. Barcelona té un problema i el patiu vosaltres, tots i totes, que és la manca d'equipaments per poder desenvolupar les vostres activitats. I amb això nosaltres intentem, evidentment, posar-hi fil a l'agulla. No és gens fàcil, perquè, en primer lloc, evidentment, tenim un problema de sòl important i de búsqueda d'espais, però estem en ello perquè sabem que a banda dels ajuts que vosaltres anireu rebent, i una altra banda que dona sentit a la nostra feina, que és posar a disposició de tots i totes. Però com és tan complicat, i per això em referia a les AFAs,
Hi ha una feina importantíssima que feu, igual que fan els professors d'activitat física a les escoles, que és que l'única manera que tenim d'incrementar aquests espais és a través de les escoles. Ho sabeu prou bé molts de vosaltres. I amb això xoquem de vegades amb el sector educatiu, tant a nivell polític com també a nivell de centre i evidentment amb l'autonomia de centre, amb això ho tenim molt complicat. I per tant, per nosaltres veure que creixen el número d'AFAs que estan interessades en què els nens i les nenes amb edat escolar puguin fer extraescolars lligades a l'activitat física i a l'esport, doncs ens omple de joia, però sobretot és molt important. Així és que és un passet, hem d'anar escalant en aquest sentit, perquè crec que la solució de la manca d'espai en aquesta ciutat passa sí o sí per la búsqueda, evidentment, i la construcció de nou equipament, però sobretot i també perquè els centres educatius ens ajudin. I acabo, com sempre, donant-vos les gràcies pel que feu de nou, encoratjar-vos a tots i totes per continuar amb la vostra feina i posant, com a regidor, evidentment, en nom de l'IBE, posant-nos a la vostra disposició. No podem fer una altra cosa que ajudar-vos a que la vostra pràctica sigui possible i sigui tan excel·lent com sempre. Avui la Mercè també us explicarà una nova cosa que ens preocupa, que és un nou programa que ja el teníem encetat, sobretot a nivell del futbol, que és l'educació en tots els nivells, a les instal·lacions, a la pràctica esportiva, a la competició, que ja veureu cal respectar. Crec que no és només pels que fan esport, que jo crec que els nostres nens i nenes això ho tenen molt assumit dins del seu ADN formatiu gràcies a la feina que feu vosaltres, però sabeu també com nosaltres que de vegades les famílies que acompanyen els crios i que fan de públic és el nostre principal enemic. Així és que a tots i totes moltíssimes gràcies i us deixo amb qui saben de veritat, que és la nostra directora, la Mercè Llora. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Reiterar l'agraïment. La veritat és que fa goig aquesta sala amb tots vosaltres aquí seguint, iniciant, amb ganes de començar el curs, i agrair també la feina de tot el personal que hi ha al darrere, perquè aquesta feina també des de la nostra banda també es pugui tirar endavant, que és per una part tots els companys i tècnics que teniu el dia a dia del Consell de l'Esport Escolar que participa en la definició i organització de tot el programa, i tots els tècnics que també hi ha a l'IBE, que després farem una relació precisament que són recursos que apostem i que volem que us arribin i que utilitzeu tan bon punt els necessiteu o tingueu alguna necessitat vostra. En principi, aquí us hem posat les adreces de correu electrònic. Em sembla que estem en streaming i, per tant, no? Queda gravada. Doncs, pels que ho veuen a posteriori, també benvinguts. Us hem posat les adreces dels correus electrònics. En el primer cas, són de la gent, dels tècnics que habitualment estan al dia a dia fent el seguiment dels ajuts, de les homologacions, l'Ariana, la Glòria, la Núria, que són els que us van una mica tutelant quan teniu dubtes o teniu alguna necessitat. Després tenim el correu electrònic de l'Oficina de l'Esport, que està més pensat per assessorar el que és el conjunt de l'entitat en temes jurídics, en temes de registre, d'estatuts, de tot el que és més laboral. Després hi ha l'adreça de l'Esport Inclou, que és una adreça que utilitzem sempre per quan hi ha necessitats educatives especials i teniu o necessiteu material, o necessiteu formació, i aquí a partir d'aquesta adreça nosaltres donem resposta. La de gènere i esport, que ja fa un temps que funciona, que és la darrera que vam obrir, que també aquí al darrere hi ha la necessitat d'utilitzar els protocols de violències, de buscar recursos, de promocionar l'esport femení, com ho podem fer, on estan les guies ubicades, que nosaltres anem editant o fem i que potser en un moment donat no ens en recordem on estava aquell suport que teníem a través d'aquests correus electrònics que són genèrics, que al darrere hi ha els tècnics.
I el darrer, el de promoció esportiva, que és el genèric, que és el genèric nostre, que si algú no se'n recorda dels altres, si feu promoció esportiva, al darrere el nostre departament us redirigeix o us contesta si és que té la resposta immediata. Recordar una mica les dades de l'Oficina de l'Esport i a més sumar-li que ara ja tenim web i per tant a la web podreu trobar tota la informació i els cursos i a partir de la web inscriure's, vull dir que aquí ja hi ha una mica d'avançament, ens ha costat molt tirar endavant aquesta web però per fi estem contents i ja la podem mostrar. I per tant recordar-vos una mica com funciona. Inicialment aquesta oficina, tot i que ens va semblar que era important tenir presencialitat, vam veure que no, que la majoria de gent preferia anar fent les consultes online, però la pot tenir, és a dir, l'oficina pot prestar presencialitat. Només que ho demanéssiu és possible venir, tenim un espai a l'Institut Barcelona Esports on pot prestar l'atenció personal. A part, les formacions que organitzen quasi totes són online perquè estem veient que la presencialitat, malgrat ens agrada trobar-nos de tant en tant, disminueix molt el volum de gent que participa i aleshores seguim apostant pels temes virtuals. El servei de monitoratge de suport, tal com ha dit el David, aquest any l'hem dotat força de recursos per evitar-nos el que ens va passar l'any passat, que vam haver de fer 2 convocatòries perquè tot i que intentem calcular que hi ha un increment, cada any ens se supera aquest increment. No sé si heu sentit avui les notícies que Ensenyament estava dient que 1 de cada 5 alumnes ja té necessitats educatives i aleshores és com... Ja m'ha agafat un cobriment aquest matí, dic, ja no arribarem al pressupost que posem. Sortim ja amb 350.000 euros d'entrada, és a dir, molts més diners dels que posàvem, ni explicar-vos, feia 3 o 4 anys, no posàvem això ni de bon tros. Són recursos per atendre 2 hores a la setmana a un infant, amb una activitat esportiva. Les franges d'edat són entre 4 i 19 anys, aquí teniu en referència als anys de naixement, entre 2021 i 2006 inclosos. Els requeriments és que tingui el certificat de discapacitat, evidentment, o que estigui acreditada. De vegades, quan són molt petits, no el tenen, però si hi ha un document oficial d'alguna EAP o d'algun centre, nosaltres també l'acceptem. És important que hi hagi realment aquesta necessitat, perquè els recursos són els que són i per tant són límits, és a dir, hem posat molts més que l'any passat, però tingueu present que també és important que els monitors tinguin informació per poder incloure sense haver de posar un suport i que cada any oferim formació per poder fer això, que cada any estem intentant, però també vosaltres teniu tècnics nous o tècniques noves que també necessiten formació, per tant aquí anem amb doble feina, formacions. El període de sol·licituds l'hem assimilat exactament en el de la convocatòria d'ajuts, del dia 16 de setembre al 9 d'octubre, que no em despisti jo, sí. I sí que quan informem a les famílies a través de la web els diem que ho demanin fins al dia 8 com a molt tard, perquè vosaltres tingueu temps de traslladar-lo i poder-ho enviar cap a la nostra petició. En aquest cas no ho fa família per família cap a l'Ajuntament, com fem amb els ajuts, sinó que ho fan les entitats, perquè entenem que sou vosaltres qui valoreu si realment el podeu incloure sense cap monitoratge de suport o si realment necessitem que algú estigui allà incloent-lo i que formi part de l'activitat un altre monitor. El concepte no és tant un monitor només per aquell infant, que això ens agrada repetir-ho, sinó que és que en lloc d'haver un monitor n'hi ha 2 i que intentem incloure tot plegat amb l'estructura de l'activitat a l'infant. Potser inicialment sí que ha d'acompanyar molt o tutelar molt només el que té aquesta necessitat, però la idea és que acabi sent un pack de grup, no allò, com que no segueix el poso a part, no.
La voluntat o l'objectiu seria que formés part. Ja sabem que no és fàcil, però aquest seria l'objectiu o la línia cap a on s'hauria de treballar. Ja sabeu que aquesta sol·licitud només la podeu fer com a entitats homologades de la ciutat, que ja heu passat el procés, si esteu aquí és perquè tots esteu homologats, no? I recordem, perquè l'any passat va ser el primer any que ho vam fer així a través ja del portal de tràmits, recordem una mica el circuit. Primer hem d'entrar en la part del pla de l'esport en edat escolar, que és el que feu habitualment com a entitat homologada, teniu allà un accés com a entitat, i allà podeu veure, en la part de monitor de suport, podeu fer el càlcul per setmanes, hi ha per triar quin preu de monitor teniu, si està molt especialitzat, si és un servei extern, ja veureu quina és la petició, el número de setmanes màxim que podreu demanar. Una mica va com pautat perquè al final us calcula quina és la demanda econòmica que s'haurà de fer. Al final d'aquest càlcul, dintre del pla d'esport escolar, us sortirà un full resum, que és aquest el que haureu d'entrar després a l'oficina virtual de tràmits, a registrar. És important això, amb el primer pas no en tenim prou, hem de fer el segon pas com a entitat homologada. Primer, fer la sol·licitud, posar quins casos teniu, annexar la documentació si s'escau, i aleshores allà ja us sortirà un full resum que heu de signar i introduir en l'oficina virtual de tràmits. L'oficina virtual de tràmits és el portal telemàtic que teniu les entitats. La majoria de passos que cal fer són bastant simples, no és complicat. Com que aquest any hem entrat en una altra aplicació, és una miqueta diferent de l'any passat, i a part l'oficina està fent una feina d'intentar unificar amb el màxim possible tot el procediment de qualsevol dels tràmits, i per tant intenten encaixar qualsevol tràmit en un mateix format. Per tant, per qualsevol dubte, ara al setembre farem una mini formació per si hi ha dubtes per accedir a l'oficina virtual de tràmits o cal fer un pas que no enteneu, vull dir que no hi ha problema. El que passa que fins al dia 9 no us podrem dir en quina data farem la formació, una miqueta abans de tancar el registre. De fet, vosaltres suposo que, com que no sempre al principi de curs no sabreu encara quins casos o quines necessitats tindreu, haureu d'esperar una miqueta al final, el darrer dia. Important, que si no funciona el tràmit, no us desespereu. A vegades és que es col·lapsa, i cal deixar passar un temps i cal tornar a reemprendre. Important que recordeu que s'utilitza el certificat de l'entitat, o si no de la persona responsable que té aquest certificat. Quan hi ha algun cas que hi ha dos infants en la mateixa activitat i poden compartir el monitor, a l'hora de fer el càlcul de setmanes, el que podeu fer és posar la meitat de setmanes a cadascú. És a dir, en lloc de posar-li el curs sencer, perquè si no ens sortiria doble el monitoratge, és posar mitja setmana per un alumne i mitja setmana per l'altre. Té més. Un cop treballat, resolt, que a més com que estem a final d'any ho hem de resoldre com bastant ràpid, igual que els ajuts, anem bastant àgils a resoldre qui té i qui no té la prestació, que normalment és que compleixi els requisits, és a dir, no té més. Recordeu que després per cobrar heu d'estar al corrent de tot, d'Hisenda, de la Seguretat Social, perquè a vegades aquestes coses, com que anem a fer els pagaments en grups, només que hi hagi algú que li falla algun procediment d'aquests, se'ns encalla a nivell administratiu. Important, reviseu que no tingueu cap deute amb Seguretat Social, amb Hisenda, amb l'AEAT, o sigui, tot a punt i que teniu registrat el compte bancari en l'Ajuntament. Això també és important, que alguna vegada heu fet algun canvi de junta i potser no surt el nou ull. Recordeu de mirar-vos això. Aquí ja us recordo que farem una petita formació de cara al setembre
sobre una mica el tràmit, perquè ha canviat, però molt poquet. La sessió de formació de personal la farem cap al novembre, és a dir, quan un cop hagueu arrencat el curs i veieu quines necessitats hi ha, doncs ja organitzarem una formació per poder atendre el que us trobeu i després tornarem a fer un petit seguiment de com està anant en conjunt aquest servei, perquè l'any passat ja ho vam fer, ens va anar força bé, jo crec que ens va ajudar una mica a veure quines necessitats tenen els monitors i quines necessitats tenen les entitats i fins a on poden i no poden lidiar amb aquests temes. Pel que fa a temes de gènere, salut i esport, recordar-vos que tenim aquesta guia que es va treballar fa ja 2 o 3 anys, ben bons, de mou-te bé i menja sa, no al revés, mou-te i menja bé, és que ara com que estem fent coses de sanitat. En aquest cas és una guia que neix de necessitats que tenien els monitors d'explicar a les famílies i per tant el que vam fer és recollir preguntes molt freqüents que tenen i dubtes i que d'una manera fàcil i àgil podeu veure i traspassar cap a les famílies o cap als entrenadors. Vull dir que perquè si algú té dubtes de què han de menjar els nens, que aquestes begudes isotòniques, tot això que a vegades genera, per manca de coneixement, genera dubtes, doncs aquí queda una miqueta fàcil i resolt. La guia i pòster també de la infografia de gènere i esport, aquesta també fa ja temps que la tenim, és una mica recordar coses fàcils a tenir en compte per intentar fer el màxim possible una entitat amb equitat de gènere, que tothom tingui la mateixa mirada i que tothom pugui sentir-se còmode. Aquesta és la novetat que tenim d'aquest any, que és volem que en els equipaments hi hagi, o intentarem que en els equipaments hi hagi una millor convivència. No és fàcil, de vegades, hi ha molts temes que preocupen. Quan parlem amb els companys dels territoris ens diuen que si les bengales, que si les grades veuen, que si fan... Aquest cartell el posarem en gran a tots els equipaments municipals que tenen graderia, ben gran, de 2,40 dalt, o sigui, que es vegi bé a la zona de la graderia. Igual vosaltres algú ja ho té, però fer un reforç no està mai de més. En principi està pensat pels equipaments municipals, però que si algú ens demanés la producció d'això, podríem tenir produïts alguns més per alguna altra entitat. I parla una mica del conjunt de coses, des del soroll, des de com no insultar aquí i respectar a tothom, des de temes de les bengales, que passa quan hi ha partits així més de derbis o més els tambors, una mica que és com generem un espai de convivència i tranquil·litat i pau a la graderia. Ja sabem que la graderia està molt bé com a animació, però hem de ser una animació positiva. I volem que sigui no un espai de conflicte, sinó un espai d'animar els nostres infants i joves que segur que ells mateixos ens ho agrairan. I per tant, volem que estigui present tots els missatges de convivència de cara al curs vinent. Lligat amb això també hem fet una volta altre cop amb els protocols de violències, hem adaptat algunes petites coses a la llei, perquè ja fa molts anys que nosaltres vam impulsar els protocols amb les entitats homologades, però seguim treballant-hi perquè volem que això estigui acurat. Si cliqueu a cada punt, que aquesta presentació la tindran, suposo, ja us portarà directament a cada un dels protocols. Són protocols generals, perquè cadascú té una manera de fer, o una entitat, o un tipus d'entitat, o una manera de... I per tant, és important que us la feu vostra i que no quedi en un calaix, molt important. És a dir, que tothom de l'entitat tingui coneixement que hi ha un protocol. Això és important que a principi de curs a les famílies també els hi expliqueu, perquè ells puguin
saber cap a on s'han de dirigir si tenen un incident que no els hi ha agradat o que l'infant no ha trobat, que us haig de dir que han crescut. I jo crec que no és que hagin crescut, és que es diu més, o sigui, ens arriben més. No perquè n'hi hagin més, jo crec que és perquè la gent ho diu més, i això està bé. Vol dir que podem posar eines, i podem posar solucions, i podem treballar de manera que intentem evitar que n'hi hagin. Però per poder intentar evitar que n'hi hagin hem de saber que existeixen. Això seria el primer, no? Hem de saber que tenim punts febles, potser, de que, ostres, no ho hem explicat bé a les famílies, de que aquí poden tensar-se, o fins a quin punt puc entrar al vestidor de nois, de noies, si soc un monitor, no? Aquestes coses, no? Els grups de WhatsApp, quan treballem amb els equips, a vegades són petites coses que són fàcils d'implementar, i aquí les trobareu. Aquest protocol que ja vam fer arribar a tots els equipaments municipals, també de prevenció de violències en temes de LGTBI, en aquest cas i de racisme, en aquest cas hi ha un circuit aquí on l'oficina de la no discriminació també participa, que també està inclosa, perquè és una oficina que està molt pendent, que té l'Ajuntament, que està molt pendent de tota aquesta casuística, i també ens ofereix un assessorament a l'hora de treballar qualsevol dels casos. Abans de passar al darrer, també dir-vos que potser o ja heu rebut o rebreu la visita dels Mossos. Per què? Perquè Mossos va crear una oficina de l'esport en què treballa molt també tots els temes de protocols i violències. Ens va demanar, i així us ho vam fer arribar, ens van demanar els contactes de les persones delegades dels protocols per poder tenir un primer contacte, i també per entendre de vegades fins a on cal que els Mossos no només fan la funció d'actuar quan hi ha un incident, que sí, evidentment, sinó de prevenció, no? Ostres, estic veient que amb els mòbils hi ha algun embolic aquí, i ells munten xerrades sobre l'ús dels mòbils. Comencen a dir aquelles coses del sexting, que jo ja em perdo, que els meus ja són grans i ja no entro, però entren en aquest espai de prevenció també. És a dir, quan necessiteu aquest contacte, nosaltres el tenim de forma coordinada, i també hem quedat amb Mossos que farem alguna formació en conjunt adreçada, que em consta que en algun districte ja s'ha fet, però que igualment nosaltres farem alguna a nivell de ciutat. I per últim dir-vos una mica us hem estat preguntant, i per tant ara us fem un retorn del tema del ROPEC i del COPLEF. Quin motiu? Primer volem veure quina evolució hi ha. Nosaltres estem molt interessats en que tothom estigui adherit al ROPEC, que és els monitors tenen l'obligació de estar inscrits al ROPEC. Estem lluny encara, amb un 30,7%. Els del COPLEF podríem dir que sí que estan dintre de la norma, però sense registrar tenim 65,9%. No sé si és perquè a vegades no poseu la dada de tots aquests 4.940 que m'heu contestat, no tothom té el número allà i ja no s'ho col·loca, però sí que és interessant una mica veure o intentar posar aquesta dada. Per què? Perquè nosaltres volem, com a entitats homologades, lluir que esteu donant una qualitat d'activitat i que, per tant, al darrere hi ha una gent formada i que té la titulació oficial. I, per tant, és important que li dongueu aquest valor, de dir, jo inscric i, a més, notifico, perquè així nosaltres també... Jo us diria que aquesta xifra és molt baixa, però potser no és real, i m'agradaria pel curs vinent tindrà-la molt més alta, però perquè responeu amb les dades i veiem una mica on estem, perquè a vegades pot ser que és que no tinguin ni la titulació, que pot ser, però no crec que estiguem en un 30% només.
Crec que hi ha més gent formada treballant en les vostres entitats i, per tant, aquí fer una mica de punt d'intentar que ens poseu qui té la titulació i està donat d'alta al ROPEC. El ROPEC, per si algú no sap, és el registre oficial de professionals i qualsevol monitor que vol treballar de monitor d'esport ha d'estar donat d'alta aquí. I ja està, jo ja us deixo amb l'Ariana, que us explica tot el projecte més d'ajuts, subvencions, tot el que ve ara, i espero que vagi molt bé el curs. En primer lloc, un apunt, potser per matisar el diagnòstic que hem publicat i que us hem compartit ara. Aquest diagnòstic s'ha fet gràcies a que vosaltres, en el moment d'homologar-vos, heu informat i heu vinculat el personal tècnic de la vostra entitat. És un requisit que es va incorporar al curs passat fa 2 cursos, com si diguéssim 2 homologacions enrere, com a pilot, i que mica en mica les entitats cada vegada ho preneu més seriosament, i en el moment que ara inicia el curs, segurament que teniu molt canvi de monitors, monitores, entrenadors i entrenadores, és moment potser de revisar quin personal tècnic teniu vinculat, que també és el personal tècnic que podrà accedir a l'eina Esport al Dia, que després comentarem. Llavors, ara seria un bon moment de fer aquesta revisió per tal que aquesta diagnosi sigui el màxim fidel possible a la realitat. Fer aquest petit apunt. En primer lloc, l'objectiu de la sessió d'avui, òbviament, era donar-vos a conèixer les novetats del curs. Sé que molts de vosaltres esteu aquí per poder traslladar a les famílies la informació de subvencions. Hi ha aquest primer punt que per nosaltres és molt important, és un dels nostres pilars també de l'equip de programes municipals. La homologació n'és un, la campanya de subvencions n'és un altre, i el que és la formació complementària al personal tècnic és per nosaltres el tercer pilar, i aquí aniria lligat una mica el que és la formació amb l'eina Esport al Dia. En primer lloc, tenim una formació continuada que fa uns anys que la posem al vostre servei. L'hem anat variant de forma i de format perquè intentem dissenyar-la perquè sigui el màxim d'útil per vosaltres, i creiem que hem trobat la fórmula que funciona millor. Ens agradaria que més entrenadors i entrenadores, tècnics i tècniques hi participessin. Som conscients de la realitat del sector esportiu, que no està gens professionalitzat, que és molt jove o molt gran i que té altres feines, i que això ho fa, com aquell que diu, per vocació, però en la mesura que el pugueu us encoratgem a fer-ne difusió i que realment sigui aprofitable. Aquesta proposta fem al llarg del curs, fem 9 propostes formatives, més o menys una per mes. Les temàtiques són temàtiques que els entrenadors i entrenadores no donen com a contingut curricular a nivell de titulació reglada. Si jo em trec el títol d'entrenador de voleibol, segurament aquest tipus de contingut no el donaré, o el donaré de manera superficial, i nosaltres el que fem és, a través d'una persona experta en la temàtica, el que intentem és donar eines molt pràctiques, adaptades al context que pot ser molt heterogeni dels entrenadors i entrenadores amb nivells i amb edats, i que sigui realment aquest receptari, entre cometes, les eines bàsiques per poder-ho ja traslladar en el dia a dia. Aquesta formació té una certificació de l'Escola Catalana de l'Esport. Aquest any també segurament canviarem el format, i és formació que feu, formació que queda certificada. Ho estem treballant d'aquesta manera, i insisteixo que l'objectiu és que pugueu fer una difusió real i que els entrenadors i entrenadores ho puguin aprofitar. Format tarda. Sí, hi haurà dies que coincidirà amb entrenaments, però intentem que sigui dies diferents de la setmana, i en alguns casos és formació presencial, i també tenim alguna càpsula formativa online. Us podeu trobar tota aquesta informació a través del web de Pla Esport Escolar, que hi ha
us avanço que per nosaltres és l'espai comunicatiu amb el que ens comuniquem amb les famílies i amb el que ens comuniquem amb vosaltres a través de la secció d'admin, que és la secció que us correspon vosaltres com a entitat. Podeu accedir a la web i consultar el calendari formatiu i formalitzar la inscripció, cada entrenador i entrenadora formalitzar la inscripció a través d'aquest enllaç. Val? Després, el que deia que per nosaltres la formació és un element clau per garantir la qualitat de l'oferta esportiva de les vostres entitats. Llavors, com a recurs que l'Ajuntament diposita cap als entrenadors i entrenadores és una eina de programació i planificació de sessions d'entrenament. És una eina que s'ha transformat, que fa ja uns cursos que funciona, que tenim molt bon retorn, però que encara volem, en aquest cas, posar-la o fer-la més visible o posar-la més a disposició vostra. Fem formacions online de manera periòdica i fem formacions a la carta. Què vol dir formacions a la carta? En cas que una entitat tingui una demanda específica sobre l'ús de l'eina, el nostre equip tècnic ens posem en contacte i de vegades les hem fet en format presencial quan hi ha una trobada d'entrenadors o entrenadores o en format online i ens connectem. El requisit per fer-la a la carta i fer-la a mida una mica és que hi hagi un quòrum, que hi hagi un mínim d'assistència per part del grup. A continuació us explica el vídeo de manera molt resumida com funciona l'eina. Benvingut a Esport al Dia Community, l'aplicació dissenyada per simplificar i potenciar la gestió esportiva. Una vegada rebis les instruccions per entrar al nou Esport al Dia, disposaràs d'un usuari i una contrasenya per navegar per l'aplicació. Podràs crear, duplicar, modificar tasques incorporant-hi diagrames i imatges. En acabar la tasca, pots compartir-la amb tota la teva comunitat de manera ràpida i senzilla i navegar per una biblioteca infinita de tasques. Aquesta eina també et permet dissenyar sessions d'entrenament personalitzades assignant dates i horaris a cada grup d'activitat. A més, podràs afegir observacions que et serviran durant el transcurs de l'entrenament. Esport al Dia Community és intuïtiva i fàcil d'utilitzar, convertint-se en una eina imprescindible per a tot el personal tècnic de les entitats homologades. Per últim, ja entrant a la campanya de subvencions d'esport extraescolar, us avanço que aquesta serà l'última campanya en aquest format, que ben aviat us convocarem a explicar-vos com funcionarà la campanya del curs vinent, perquè ens unifiquem amb vacances i amb tardes educatives. Serà una convocatòria de reunió que se celebrarà quan haguem finalitzat el nostre període de sol·licitud i resolució, i en aquesta que ens ocupa les entitats heu de ser entitats homologades. L'objectiu és que cap nen i nena es quedi sense l'opció de fer pràctica esportiva per motius econòmics, i les condicions són que només es pot demanar un ajut per infant. Ens vam associar, els nostres cosins de tardes educatives també van replicar el model d'homologació i de subvenció, llavors sí que s'admet una sol·licitud, una per esport i una per tardes educatives. La tramitació és compartida, és el mateix enllaç. Compartim també calendari, com m'ha comentat la Mercè, amb el monitoratge de suport, però el procés en aquest sentit és diferent. El resum sintètic infogràfic és: puc demanar una sol·licitud per esport i una per tardes educatives. Les dues d'esport no serien possibles per un únic infant. Sabem que hi ha infants que fan un dia una pràctica esportiva i un altre dia en altra en diferents entitats, llavors han de prioritzar quina és la que o cobreix major import econòmic o que té millors condicions a l'entitat. Una de les dues, això ho expliqueu a les famílies. Els requisits és preinscripció o interès en aquest sentit. No cal un paper que sigui preinscripció, però sí que la família hagi manifestat a preinscriure's o adherir-se a l'entitat, i l'entitat ha d'estar homologada, que els ingressos nets anuals siguin
inferiors a 10.000 euros per membre de la unitat familiar, a continuació explicarem com amb una infografia que resumeix molt bé això, i que la família estigui empadronada a la ciutat de Barcelona. Naturalment, qui està empadronat se suposa que tributen aquí, llavors els recursos que destina l'Ajuntament són pels infants que estan empadronats. Ens trobem que Barcelona colinda amb Sant Adrià, que colinda amb Hospitalet i que hi ha entitats frontereres que teniu aquest hàndicap, que teniu famílies de fora de Barcelona que estan fent la pràctica esportiva amb vosaltres, doncs aquí sí que no hi ha cap opció a poder sol·licitar l'ajut. O sigui, el que marca l'accés al requisit és l'empadronament de l'infant. I les franges d'edat, 6 als 17 anys. Primer de primària és la referència. Els infants que comencen ara el dilluns primer de primària poden demanar l'ajut fins que fan els 18 anys. Per tant, un infant o un jove en aquest cas, o una jove que té 17 anys en el moment de la sol·licitud, sí que la podria fer, tot i que sigui de final d'any i que per categoria no entraria. Si és menor d'edat en el moment de la sol·licitud, pot demanar l'ajut. Hi ha un asterisc, que és les persones que tenen discapacitat, aquest llindar s'amplia a 2 anys. Llavors és fins als 19. Només s'amplia cap a dalt. A nivell de criteris d'atorgament es prioritza primer a les rendes més baixes, situant del 0 als 7.000 s'atorga el 90% del preu màxim. Ja esteu fent algunes fotos, no passa res, però això us ho compartirem i ho tindreu a disposició. També està informat a la pàgina web de Pla Esport Escolar, llavors que quedi lliure però que tingueu clar que ho compartirem. Com deia, perdoneu, dels 7 als 9.000 seria la franja intermèdia, se subvenciona el 60% del preu màxim de l'activitat i entre els 9 i els 10.000 el 30%. El pressupost que es destina anual sortim amb 4.800.000, que és pressupost rècord. Cada any estem superant o al llindar del rècord. Jo crec que cap altre, com ha dit el David, cap altre consistori destina aquest pressupost i s'ha de valorar positivament. Com deia, per clarificar de cara a les famílies què és tenir uns ingressos de 10.000 euros per membre de la unitat familiar, podria ser aquest un exemple d'una realitat familiar on hi ha 2 progenitors que ingressen 20 i 20 i són 4 membres, els ingressos totals serien 40.000 entre 4 membres, aquesta família està en el llindar. Llavors, amb aquesta base de números rodons i molt fàcils, podeu informar les famílies i situar-les, de dir, puc demanar l'ajut? Entro o no entro? La meva renda s'ajusta a aquests criteris o no? Això és una regla que podeu compartir amb les famílies. En cas d'una persona amb discapacitat, a part d'ampliar 2 anys el nivell d'edat, el que faríem també és comptabilitzar un membre més per la unitat familiar. Llavors, si hi hagués un dels membres que fos una persona amb discapacitat, dividiríem per 5 en comptes de per 4, seguint l'exemple. Sempre deia, estava explicant, 90, 60 i 30% com a criteris d'atorgament de percentatge, sempre sobre un preu màxim. Quan el preu màxim és l'Ajuntament us dona llibertat en el moment que publiqueu l'oferta esportiva a fixar el preu, en funció de la qualitat que jo ofereixi, si haig de pagar molt lloguer o poc lloguer, si el meu personal és molt qualificat o menys qualificat. Cadascú té la decisió lliure com a entitat de fixar els preus que consideri per fer l'activitat. Entreno més hores o entreno menys hores. Ara bé, l'Ajuntament marca uns preus màxims susceptibles de ser subvencionats i aquests preus tenen 4 categories. 2 bàsiques és en funció de si hi ha competició o si no, si s'entén que la competició té associats uns costos d'activitat superiors a les activitats no competitives i si l'activitat es fa en una instal·lació esportiva o no. També s'entén que en una instal·lació esportiva també hi ha un sobrecost de despeses d'equipament i de manteniment de les instal·lacions.
Pel que fa al calendari, aquest any comencem una mica més tard que els cursos anteriors. La convocatòria ja està publicada, tot i que la data prevista era el 15, ens hem anticipat, podeu fer-la extensiva. Està penjada també ja a Pla Esport Escolar i el període de sol·licitud és del 16 de setembre fins al 9 d'octubre. Hem intentat allargar uns dies d'octubre una mica intentant respondre a una petició vostra, sobretot a les entitats vinculades a les activitats extraescolars de les AFES, que normalment comença l'activitat extraescolar a l'octubre, doncs intentar tenir aquesta finestra de 9 dies de, si l'activitat comença l'1 d'octubre, no tallar el dia 2 l'opció de demanar l'ajut, sinó tenir una mica més de marge en aquest sentit. I les dates de resolució sempre intentem estar en la primera quinzena de novembre. La comunicació i tant el període de sol·licitud i la comunicació anirem de la mà de tardes educatives. No sé, hi ha alguna entitat que té oferta conjunta també amb tardes educatives, doncs segurament a la reunió informativa també us donaran aquests detalls. Pagament. Enguany encara no s'ha pogut fer el pagament de la liquidació pendent, s'està treballant. L'equip d'administració és un procés lent de signatures que hi ha també l'estiu pel mig i dificulta una mica la gestió en aquest sentit. També ho ha remarcat el David, es paga per avançat, entre cometes, no? El 80% de l'import atorgat a totes les famílies de la vostra entitat i llavors la liquidació del 20% es fa un cop acabat el curs prèvia justificació, que sol ser entre juliol alguns anys i setembre, quan administrativament no és possible. Llavors, al llarg d'aquest mes segurament rebreu la liquidació dels imposts restants al compromís. I els informes de pagament també ja estan circulant, és qüestió de pocs dies. Com he dit abans, per nosaltres crec que és important també l'esforç que fem a intentar centralitzar tota la informació al web de Pla Esport Escolar. La part de secció de les famílies recull molt esquemàticament i creiem que de manera sintetitzada i clara el procés de tramitació, fins i tot hi ha el tutorial, quines són les dates rellevants, on puc trucar si tinc dubtes, quines són les preguntes freqüents. Aquest és el portal ciutadà, també hi ha l'accés al cercador d'activitats, que aquest any hem fet millores significatives amb un mapa, incorporant un mapeig interactiu que millora el filtre de cerca i us emplacem a que emplaceu a les famílies a consultar-ho tot a través del web. Cada vegada menys us adjuntem menys informació com a documentació adjunta, sinó que us emplacem sempre a consultar l'espai web que està actualitzat amb tota la informació. A l'espai web, informació sobre formació, sobre subvencions, sobre procediments, etc. De manera molt esquemàtica, sobretot per les persones que formeu part d'entitats i que s'incorporeu de nou, el procediment d'una família és bastant senzill. La família, en primer lloc, contacta amb vosaltres, sou el primer punt d'entrada en una subvenció per garantir aquest compromís d'inscripció i vosaltres assigneu una referència. Sobre el correu en el qual us heu inscrit avui a la sessió de presentació, també hem fet el recordatori que avui a les 23:59 finalitza el període per poder actualitzar la vostra oferta esportiva. Tot allò que heu informat, entre cometes, va a missa i es transforma en uns fitxers que seran els fitxers que transcriuran la informació de cara a les subvencions. Aquests fitxers transcriuen una referència d'activitat que a partir de dilluns podreu visualitzar vosaltres des del vostre admin. Les activitats que haureu informat tindran una columna a l'esquerra amb la referència d'activitat que us podreu descarregar i podreu informar les famílies. Pas 1. Contacte amb l'entitat i vosaltres entregueu o doneu el codi de referència. Dic entregar de manera simbòlica. De vegades hi ha entitats que us circuleu per WhatsApp, us circuleu per telèfon o per correu electrònic. El format és lliure en aquest sentit. Sí que demanem que
tingueu un mínim control de qui esteu, a quantes referències, a quines famílies esteu donant o no ajut, perquè en el moment de la sol·licitud, de finalitzar, tingueu una mica controlades i que hi hagi la resolució i dius aquesta família la tinc controlada o no i saber qui ha demanat i qui no l'ajut. Una vegada la família té la referència, pot fer el tràmit de manera autònoma. Fa el tràmit en el portal de tràmits, pot fer-ho en representació pròpia o també som coneixedores que hi ha alguns casos que les famílies no són suficientment autònomes per fer el tràmit per un tema lingüístic o per un tema de comprensió de tràmits administratius i de burocràcia. I sou vosaltres qui ajudeu en aquest sentit. Podeu fer el tràmit en representació de les famílies aportant un document en el tràmit. A part, a banda, també hi ha un espai de la DIAC, de la Direcció de l'Atenció Ciutadana, destinat a fer suport en el tràmit. També hi ha un telèfon intermig, que seria un pas intermig també d'acompanyament si m'encallo en alguna secció del tràmit. Tot això ho podeu compartir amb l'entitat. Perdoneu, amb la família. Una vegada s'ha completat la petició d'ajut, hi ha un procés de valoració que si tot està bé és un espai de silenci on no hi ha requeriment fins a la resolució. En cas que hi hagi algun element de la sol·licitud que sigui incomplet o incorrecte, els casos esmenables es contacta amb la família, es contacta a través del telèfon que ha informat en el tràmit. Això sí que és important tenir-ho molt present, sobretot en els casos que feu la representació vosaltres. Si vosaltres poseu el vostre telèfon, totes les notificacions de documentació incompleta recauran en el vostre telèfon. Llavors aquí heu de gestionar amb la família, decidir si preferiu donar el telèfon de l'entitat per assegurar que arriba aquest requeriment de documentació o si doneu el telèfon de la família i esteu pendents de si rep o no l'SMS de requeriment de documentació. Si hi ha requeriment de documentació, hi ha un espai, hi ha uns dies per fer aquesta aportació documental, també en el mateix tràmit es fa i és un procés també bastant intuïtiu, accedir al meu espai virtual i adjuntar la documentació que se'm requereix. Tant si la proposta de resolució és favorable com si no, hi ha comunicació via SMS. La resolució del dia 11 es fa via butlletí oficial de la província i en paral·lel teniu accés vosaltres al gestor per veure la llista i també les famílies reben un SMS tant si la resolució és favorable i s'aprova la subvenció o si es denega i per quin motiu es denega la subvenció. Com deia, l'escala o el procediment natural de suport a la tramitació passa per aquest acompanyament que feu vosaltres amb aquesta breu informació que us dono jo i que per l'experiència de les entitats més veteranes ja aneu fent campanya rere campanya. En segon terme seria aquest suport telefònic que hi ha des de la DIAC i en tercer terme hi ha l'atenció presencial també assumit per part de l'Ajuntament de Barcelona. Com deia, ha explicat el procés d'assignació de referències, el telèfon d'atenció telefònica que també està disponible al web de Pla Esport Escolar, us donen suport a les famílies tant en l'obtenció de l'IDCAT mòbil, que és requisit indispensable per poder accedir al tràmit electrònic, com si m'encallo en un moment amb la tramitació perquè no entenc quin és el pas següent o si haig d'afegir un germà o si tinc més de 4 germans i haig d'anar afegint membres de manera consecutiva i no tinc l'espai per fer-ho. L'atenció presencial estarà disponible amb cita prèvia a partir del dia 10. Obren la gestió de cites en aquests espais de la tarda. La Monumental hi van tot el dia, estan tot el dia oberts i espais com Sants Montjuïc com Nou Barris, que són punts d'atenció que la DIAC ha considerat a nivell territorial interessants per situar-se, tenen atenció en horari de tarda. Insisteixo, ha de ser el
hauria de ser l'últim recurs. Jo crec que vosaltres podeu segur que acompanyar i acompanyar de manera sobrada a la major part de les famílies. Si per volum o si per temps o si fa falta podeu donar el telèfon d'atenció, i el tercer espai seria l'atenció presencial, l'atenció ciutadana presencial. Com fer el tràmit? Per ser àgils, és un espai que hem elaborat un tutorial que té en aquest sentit moltes captures. Veieu que és el pas a pas de què es troben, què es troba una família a l'hora de fer el tràmit. Aquest espai de gestió de la tramitació, aquestes captures les teniu penjades amb un PDF de com fer el tràmit al web de Pla Esport Escolar. Ho podeu descarregar o també hi tenen accés les famílies, ho podeu tenir a mà per derivar-los. Abans d'arribar a aquest punt d'atenció presencial, igual aquest tutorial també serveix d'utilitat per agilitzar o per poder completar el tràmit de manera autònoma. Una vegada hem publicat la resolució definitiva, vosaltres, dins de l'apartat de Pla Esport Escolar, a la secció d'admin, teniu accés al gestor de subvencions. Podeu consultar quines són les famílies que tenen beca i quines no. Podeu gestionar baixes, podeu veure l'estat de pagaments. És una informació molt útil que us permet tenir el control del procediment de subvencions en quant a quina relació d'infants han optat, tenen reconeixement o no. I també el gestor us permetrà a final de curs informar de quins infants i quins no han fet l'activitat o si s'ha cursat la baixa. Normalment les entitats que no sou noves ja coneixeu que no hi ha justificació inicial, ja va desaparèixer campanyes anteriors, simplement amb la resolució ja es fa el pagament de tots els que surten atorgats i és en la liquidació final que prèvia la justificació vostra d'indicant quins fan l'activitat i quins no, que és una justificació que fem paral·lela amb les famílies que també reben un SMS i també validen, contrastem les dues respostes, s'emet el document F9 que registreu i amb això podem fer el pagament de la liquidació restant. Simplement recordar-vos que a la vostra secció teniu diferents pestanyes, a la pestanya de subvencions, a baix al gestor, podeu accedir. Hi ha també documentació de suport, que és la documentació del tràmit o com actuar en representació de... Fins aquí una mica el contingut que us volíem compartir amb vosaltres aquest inici. Donem un breu espai de dubtes i preguntes que pugueu tenir. Si les voleu fer ara de manera generalitzada, perfecte, i si no, sempre teniu l'opció de contactar amb la Glòria, amb la Núria o amb mi, en funció a nivell territorial de com ens distribuïm a les entitats, per aclarir-ho. Sí, se sent? Hola, soc el Manel de la Papa Plasec. Únicament us volia, primer tot agrair, imagino que totes les entitats estan molt agraïdes i espero que això estigui molts anys, perquè si no molts dels nens del nostre barri no farien activitat esportiva i molts inclús anirien a altres clubs fora de la ciutat i això fa que d'alguna manera puguin jugar al seu club i al seu barri. Abans de tot comentar-vos això. Nosaltres ens trobem que hi ha famílies que fan... i se te't colen de tot. Hi ha famílies que el que volen és que li solucionis tu, li ajudis, que ho podríem fer, però també tenim algunes famílies que pel tema de l'idioma, per tema de les, com has comentat, els hi costa. I també hi ha famílies que el tema de l'IDCAT no els hi funciona, o gent que ha canviat de DNI a NIF, que jo entenc que l'IDCAT pots continuar utilitzant el NIF, perquè nosaltres ho fiquem així. El NIE. El NIE, i altres famílies que han perdut el mòbil, han canviat el mòbil. Llavors et trobes que 3 o 4 dies abans l'IDCAT no funciona, llavors li has de fer amb el teu IDCAT. L'IDCAT d'una persona del club, i això passa amb freqüència, potser tenim 15 o 20 famílies que et trobes amb aquest tema, tot el que suposa fer-lo. Llavors, no sé si amb aquest assessorament o es pot fer d'alguna manera que això li solucionen ràpid, que li puguin, perquè online es pot fer. El suport a la tramitació, la secció telefònica, la part telefònica també, o es poden adreçar realment a una oficina d'atenció ciutadana, a banda del procediment de la campanya, ajuden a obtenir l'IDCAT mòbil. Li fan online. Sí, i
nosaltres, també a la pàgina web també hem compartit el tutorial de com obtenir el DICAT mòbil. Sí que és cert que el Manel fa aquesta reflexió, per accedir i tramitar has de tenir o un NIE o el DNI. Les persones que tenen passaport, l'obtenció de l'IDCAT mòbil és més feixuga i crec que el tràmit no admet l'identificació en passaport. Fer-ho de nou no hi ha problema. Exacte. El tema és quan han perdut el mòbil, el número del mòbil. Clar. O sigui, han canviat de mòbil. Llavors, clar, tu et dones d'alta i et diu que aquell DNI ja haurien de generar de nou un nou IDCAT mòbil, vinculant un telèfon nou. Però no es pot fer online. Això a través d'un nou H. Han d'anar presencialment. Potser et passa això 3 o 4 dies abans i és complicat. Per això, des de ja podeu informar les famílies que és necessari tenir l'IDCAT mòbil per fer el tràmit i llavors... 3 setmanes que m'he enviat el primer comunicat abans de les beques, és a dir, que tinguin l'IDCAT al dia, perquè és que és un caos. Era això, era perquè no sé si hi havia alguna manera de que faltant pocs dies li poguessin tramitar online o li poguessin fer el canvi sense anar presencialment. Clar, és que això depèn del CAOC, que és Generalitat, l'IDCAT mòbil, llavors a nivell de competències no podem... Ja. Sí. Hola, bona tarda. Soc el Llorenç de l'Associació Esportiva i Josep Pla. Una pregunta. Seria possible que, sobretot en el tema de les denegacions, s'enviés una comunicació a l'entitat? Perquè, clar, el que diu aquest senyor, n'hi ha famílies que han perdut el mòbil, s'hauran canviat i tal, i després resulta que quan tu mires... Et refereixes durant el període d'esmena? No? Perquè en el moment de la resolució, si ja la resolució no és favorable, ja no hi ha dret a esmena. El que podeu fer, o sigui, de manera provisional i amb les nostres eines és, si teniu dubtes de si hi ha gent que té la documentació incompleta, és demanar-li a la Núria, a la Glòria o a mi de dir, escolta, Ari, em pots passar la relació de sol·licituds i nosaltres per darrere us podem extreure un llistat i veure en quin estat estan abans de fer la resolució definitiva i el tancament. Informàticament el tràmit no està preparat per això. De cara a un futur segur que ho contemplarà, però per ara no és possible. Sí que nosaltres us podem donar aquesta alternativa. Demaneu-nos-ho i sí que durant el període de sol·licitud i d'esmena us farem arribar els llistats. Ja el compartim amb moltes entitats que ens ho demanen i ja ho fem. De dir, escolta, mira, aquesta família té el padró incorrecte, verifica si és veritat que és incorrecte, o aquesta família no té els ingressos ben informats. Doncs això sí que fem aquest acompanyament durant el tràmit. Hola, bona. Jo soc Ernest, del Club Deportiu Trinitat, i us voldria dir una cosa que passa cada any allà en el meu club, que resulta que quan vosaltres envieu el missatge se li ha concedit una beca de 360 euros, els pares no saben que no arribi fins al mes de gener i ja venen i ja creuen que els diners ja estan a la caixa i amb el grup tenim problemes perquè jo me niego a pagar porque me han concedido 360 euros, però ningú sap que hasta enero no llega la beca, saps? A veure si en el missatge s'hi podria ficar que no serà ingresado hasta enero. Jo crec que en el missatge, al ser un SMS, el nivell de caràcters no és possible, però sí que el que podeu emplaçar a les famílies és a consultar les bases. Si consulten les bases veuen quins són els calendaris. Clar, una família en el vostre cas a Trinitat igual no té interès en consultar les bases i directament vol caixa. El missatge que us diu això, que se l'ha concedit 360 euros, ja pensen que ja ho tenim allà i no arribi fins al mes de gener. Glòria, el Ferran... Hola, Ferran de l'entitat AFIT. S'ha pogut solventar l'oferta esportiva de bàsquet adaptat, que fins ara no sortia? Aquest és un tema que en clau de millorar el monitoratge de suport, intentar reflectir de manera més assertiva quina és l'oferta inclusiva i quina és l'oferta adaptada, estem treballant en el cercador per incloure si l'activitat és adaptada, una categoria d'activitat adaptada o si l'activitat és inclusiva, que haurien realment de ser totes, com comunicar-ho. És una cosa que
tractarem ara aquest inici, que de moment no ho tenim resolt. Hi ha bàsquet i bàsquet amb cadira de rodes en el vostre cas. Sí que hi ha vol adaptat i vol de manera ordinària i amb el futbol igual. Sí, però en el bàsquet no ho tenim resolt i la categorització de les disciplines depèn del pla de sistemes i depèn com d'una base de dades de l'Ajuntament directe, que no és una cosa que puguem modificar nosaltres des de l'equip informàtic. Ho estem treballant. Gràcies. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes o no us atreviu aquí en públic, ens podeu adreçar un correu. Gràcies per la vostra atenció i bon inici de curs.